Bon dia, esteu veient la imatge que capta la nostra càmera aquí a Ràdio Teletaxi, i és que s'està fent el programa conjunt entre Ràdio Teletaxi i Catalunya Ràdio. En aquests moments, Mònica Terribas i Justo Molinero estan en el jaroteo i estan als matins de Catalunya Ràdio entrevistant a Lluís Llach. Aquesta és la imatge que us podem oferir ara, però hem de dir que la ràdio, celebrant aquest Dia Mundial de la Ràdio, doncs ha sortit al carrer des de bon matí. Ha sortit al carrer des de bon matí i s'hi estarà fins ben entrada la nit, perquè han fet un desplegament que ens pot explicar el director de Catalunya Ràdio, Saúl Gordillo. Bon dia un altre cop. Molt bon dia, moltes gràcies. Dèiem un desplegament, ara portem com 4 hores 30 més o menys en aquí, però això durarà llarg, perquè el primer programa que ha sortit al carrer per estar molts oients encara més a la vora, si és possible, ha estat al matí de Catalunya Ràdio, però n'hi ha 5 o 6 més de programes que també fan una bona excursió. Tots avui volten pel país, van a casa de la gent que ens ha demanat a través de la web, més de 250 persones que s'han ofert perquè anem a fer els programes de Catalunya Ràdio a les seves llars, i estarem en 3 domicilis, amb una llibreria, amb un camió, amb una universitat d'aquí una estona al Tecnocampus de Mataró, i per tant fem que la ràdio surti i fem un homenatge a la gent que normalment fa possible que la ràdio existeixi sense posar-se davant del micro, com són els tècnics, que en un dia com avui... Han fet un desplegament brutal, no? És espectacular. Han fet una feina, estan fent, i el dia que ens espera és una feina molt interessant des d'un punt de vista tècnic i logístic, però crec que la ràdio pública havia de demostrar en un dia com avui que som capaços de fer coses d'aquest tipus i que d'alguna manera els recursos que tenim són també per posar-los a disposició d'una jornada com aquesta. Doncs avui Catalunya Ràdio i TV3 demostra una vegada més que són germanes i podem fer ràdio i televisió a la vegada i poder explicar com va aquest Dia Mundial de la Ràdio. Gràcies. Us volem explicar, per exemple, que, com dèiem, el programa ha començat de bon matí. Com veieu, el públic ha vingut fins aquí, a l'auditori d'aquest estudi, a l'estudi Picasso de Ràdio Teletaxi. Però hem començat al matí molt d'hora, a les 7 del matí, que Mònica Terribas ja deia bon dia des de Casa Pepe. És un bar-restaurant de Santa Coloma de Gramenet que ja és tota una icona, té 57 anys d'història. El va fundar un gallec que va arribar aquí a finals dels anys 50 i en poc temps va obrir un petit bar que ha anat creixent i ara, com dèiem, és com una icona. Allà s'ha instal·lat el primer estudi mòbil de Catalunya Ràdio, amb els matins de Catalunya Ràdio, i ha fet des d'allà les salutacions, les entrevistes, els informatius. Ho hem estat seguint amb les tertúlies i tot plegat, i també amb tots els convidats. I com que estan a tocar de cantonada amb cantonada, Casa Pepe i també el que són els estudis de Ràdio Teletaxi, l'altra icona aquí a Santa Coloma és Justo Molinero. Hem pogut viure un moment entranyable de 2 amics que es troben a casa d'un d'ells, se saluden i nosaltres hem anat d'una banda a l'altra. Així se saludaven. ¿Cuántos años? Y los que nos quedan todavía de estar juntos. Lo que yo no sabía, yo creí que tú eras un fan de Radio Teletaxi y ahora me doy cuenta que eres fan de Catalunya Ràdio. Se está engañando poniendo los cuernos durante mucho tiempo. Bueno, pero alguna vez también... El corazón repartido, ¿no? Alguna vez hay que compartir los amores y los del corazón. Claro. Pues hoy los vamos a compartir todos los días, mira. Coincidiendo con el Día Mundial de la Radio. Sí, señor, el Día de la Radio para todos. Doncs en aquest Dia Mundial de la Ràdio el desplegament, com deia el director de Catalunya Ràdio, Saúl Gordillo, ha estat important. Ens hem traslladat de la cantonada del bar-restaurant Casa Pepe fins a la cantonada, 3 metres, i hem pujat als estudis de Ràdio Teletaxi. Aquí són diferents els convidats que ens hem trobat, però el primer de tot ha estat la sorpresa que Justo Molinero els ha donat a Mònica Terribas i al seu equip, que és que els han portat un pastís per commemorar aquest Dia Mundial de la Ràdio, en el qual aquestes 2 emissores treballen conjuntament al llarg del matí, fan el programa conjunt, comparteixen entrevistes i comparteixen convidats. Convidats, hi han hagut convidats com, per exemple, la primera sorpresa ha estat l'arribada d'Antonio Orozco, que és de l'Hospitalet, però està molt arrelat a tot Catalunya, a tot Espanya, i aquí tenia moltíssimes fans que l'esperaven. Ha fet l'entrevista, han tingut la seva conversa i tot seguit ja
ja ha arribat l'alcaldessa de Santa Coloma, Núria Parlon. Amb ella ha estat parlant de l'actualitat d'ara mateix, de les últimes informacions que han sortit, i a més després ja s'hi ha afegit, ha anat pujant la conversa de nivell, ha arribat el vicepresident Oriol Junqueras, amb qui han tingut l'entrevista també compartida i han recordat fins i tot quan Oriol Junqueras feia ràdio i deia jo escrivia guions i la gent em feia cas i feien el que jo els hi deia. I ara mateix, a la recta final, tanquem amb l'entrevista a Lluís Llach. Però això no s'acabarà aquí, com us explicàvem abans, perquè quan a les 12 s'acabi aquí, continuaran des de l'APM, des de la Universitat de Mataró, i serà tota una roda per celebrar aquest Dia Mundial de la Ràdio. Avui, amb seu, per començar, a Santa Coloma de Gramenet. Fina, moltes gràcies. Em faràs un favor, si pots? Enganxa la Mònica Terribas per banda i digue-li que si mira els matins de TV3 cada cop em veurà més prim perquè estic esperant un dinar que em va prometre al setembre. I com l'estic esperant i no menjo, doncs cada cop estic més prim. Per tant, a veure si algun dia anem a dinar junts. Digue-li sobretot, tu enganxa-la per banda i li dius... Sí, només li diré en urgència que no ens interessa que t'aprimis més, d'acord? Exacte, ja estic prou prim, haig de menjar i estic esperant aquest dinar que em deu des del setembre, d'acord? Vaig de seguida cap a dintre a dir-li. Molt bé, gràcies, Fina, que vagi bé. I nosaltres